recordar que som afortunats de poder posar paraules a l'abundància i a la riquesa que hi ha en les persones, no? Però cal una apreciació, que tot el que reconeixem amb els altres són coses que estan amb nosaltres. Cada persona veu el món amb les seves ulleres, amb les seves creences, els seus valors, i no puc valorar res de les altres persones si no està en mi, no? Per exemple, si jo valoro la presència, l'escolta, la paciència, són atributs que estan en mi, si no, no els podria valorar. Per tant, tot això està en cada un de nosaltres, de les persones que ho han escrit, no? Això ens porta a que tots som mestres una mica, i que amb el nostre dia a dia, amb el nostre llenguatge, amb la nostra actitud, la nostra presència, acompanyem a les persones que estan al nostre costat, siguin veïns, siguin fills, siguin amics o desconeguts, no? I ens porta una mica a la importància del llenguatge que utilitzem, una reflexió a quin llenguatge utilitzem amb el nostre voltant, amb la gent que ens acompanya, inclús amb nosaltres mateixos, quin llenguatge utilitzem cap a nosaltres mateixos també, per reflexionar, per dir-nos les coses, no? Allò qui som deixa empremta amb la gent del voltant, i l'art d'acompanyar és tot un aprenentatge per tots que anem fent al llarg de la vida, una mica. Ara us volíem convidar a veure aquest vídeo curtet, dura 7 minuts, però considerem que és una representació d'aquest acompanyament que hem estat parlant molt bonic.